4 frases d'Albert Einstein que et faran veure la vida diferent. La imaginació és més important que el coneixement. No et preocupis per les dificultats amb les matemàtiques. Les meves eren encara pitjors. Els intel·ligents resolen problemes, els genis els eviten abans que apareguin. El món no serà destruït per les persones dolentes, sinó per aquelles que no fan res per evitar-ho. Una frase que encara avui fa pensar. I ara, sisplau, segueix-me, subscriu-te i deixa el teu like.